No sé si la ciutadania és conscient del que ens hi juguem amb aquestes eleccions. Sens dubte, ens hi juguem, com sempre, les majories parlamentàries. Com sempre, en aquestes eleccions es decidirà qui és el govern, qui és el seu president. Per això no és ni de lluny l'únic que es decidirà el 20 de novembre. Es decidiran coses transcendents i no pels propers anys, només, sinó molt probablement per les properes dècades. Estem en un punt d'inflexió important en termes democràtics, en termes econòmics i socials i en termes nacionals. En aquest moment ens estem jugant la qualitat de la democràcia. Han passat masses coses en molt poc temps com perquè no siguem conscients de fins a quin punt la qualitat democràtica està en risc.